Soc l'Àlex Montner, soc actor i vaig començar la meva carrera quan tenia 14 anys amb un projecte que es diu Herois. Després, segurament, molts de vosaltres em coneixeu per la sèrie de Polseres Vermelles o la de Vingui Sempre amb mi, per exemple. Les colònies seran el Jou Nature, al Berguedà, i es pot apuntar qualsevol persona que tingui de 10 a 17 anys. Hi ha 3 hores, no? Les que van des de 3 hores pel matí, les que van des de les 9 a les 12 del matí, que estaran plenes d'unes activitats que jo mateix prepararé, i després de dinar el que tenim pensat és fer unes tutories d'una hora a una hora i mitja, on cadascú pugui parlar amb mi del que hagi sentit fent les activitats. Bueno, jo m'intentaré trencar les banyes al màxim que pugui per intentar crear una experiència que a mi m'hagués agradat tenir amb aquella edat. He estat en contacte des que tinc 14 anys amb gent que m'ha proposat experiències creatives molt interessants, en els que hem arribat a llocs dels que jo estic molt orgullós d'haver arribat, i el que m'agradaria és posar en pràctica tots aquests coneixements que jo he pogut anar aprenent durant aquests anys. L'objectiu és el propi procés, saps? El procés de que la gent es pugui conèixer entre ella, i al final això és l'important. O sigui, que l'objectiu sigui el procés. Jo, per mi això seria el més important. Descobrir a través de l'art, per mi, quines són aquestes parts misterioses de nosaltres mateixos que costen una mica descobrir per com vivim, però que l'art és un gran vehicle i és un gran mitjà perquè tu puguis accedir a aquests llocs, saps? I per mi aquesta és una de les grans raons per les quals trobo que l'art o la creació és important, saps? Perquè t'ajuda sobretot a conèixer-te amb tu mateix. Una altra de les idees en les que m'agradaria incidir és que, com hem explicat abans, les colònies intentaran barrejar diverses disciplines, d'acord? Intentarem crear un espai on aquestes disciplines puguin convergir i es puguin expressar entre elles. Llavors, si t'agrada la música, porta un instrument. Si t'agrada l'audiovisual, si t'agrada el so, si t'agrada la imatge, porta una càmera, porta un micro, porta el que sigui amb el que t'expressis. Si t'agrada la moda, pots portar roba, perquè hi haurà exercicis en els que podrem vestir els actors o el que sigui que estigui interpretant en aquell moment. Si t'agraden les arts plàstiques, pots portar pintures, pots portar aquarel·les, el que sigui el suport amb el que t'expresses. Llavors, una setmana, dues setmanes abans de començar les colònies, amb tots vosaltres, tots els que us heu presentat, ens començarem a comunicar a través d'internet perquè jo pugui saber exactament què és el que porteu, i després d'això, doncs saber això, qui sou i com us expresseu. Si has vist aquest vídeo i creus que pots confiar en mi i et ve de gust a tenir una experiència que jo hagi muntat en la que m'hagi trencat les banyes perquè sigui el millor possible, apunta't.